Jo voldria donar-vos la benvinguda a totes i a tots en nom del director del Memorial Democràtic, que avui no podrà ser, però perquè estan uns altres actes, però ens ha demanat doncs, que us traslladéssim això a la benvinguda. Com sabeu, aquest és l'acte de cloenda d'un llarg any que hem fet de lectures. Ara la Laia us explicarà una mica les instruccions del Zoom, re, quatre coses. Després la Gila i el Xavier ens faran una miqueta de per què aquest acte i aquest resum i ja ho deixarem en mans de la Valèria, que ens presentarà doncs, els quatre editors, editora, que hem convidat per aquesta cloenda d'avui. Laia, si vols, si us plau. Sí, perfecte, Gemma. Doncs res, per no perdre massa temps, us expliquem aquestes dues o tres instruccions que alguns ja sabeu perquè no és la primera vegada que esteu en les sessions del Club de Lectura. El primer que ja us hem comunicat és que per tal de, bueno, de tenir un bo ambient auditiu, bo d'audició, perdó, doncs us hem silenciat o us heu silenciat els micròfons. Si algú veig que encara no ho ha pogut fer, doncs, si us plau, menys els ponents, evidentment, i la Valèria, que farà la conducció de l'acte d'avui, però sí que, sobretot en aquesta primera part, demanaríem que tinguéssiu els micròfons tancats. També us vam comentar i us comentem ara que aquesta sessió serà enregistrada i que, per tant, lliurement, qui vulgui pot decidir apagar-se la càmera o deixar-la oberta si vol mantenir una mica de privacitat a nivell d'imatge. Dit això dels micròfons i de les càmeres, us comuniquem que ara hi haurà una primera part conduïda per la Valèria amb els editors i editores convidades a la sessió d'avui i després hi haurà una segona part, com sempre normalment fem, que obrirem ja la sessió a tothom per generar debat, diàleg, intercanviar opinions, reflexions o el que es cregui convenient. En aquest moment, en aquest segon moment, recordeu que per poder demanar torn de paraula, per no trepitjar-nos tots una miqueta, sempre demanem que ens demaneu la paraula. Tenim diverses maneres de fer-ho. Ara us ho deixarem escrit en el xat, però us ho explico molt breument. Les persones que hagueu entrat a través d'un ordinador o sistema Windows, que tingui el Windows, heu d'apretar dues tecles a la vegada, que és la tecla Alt i la tecla Y. Sí, ara us ho posarem en el xat, la tecla Alt i Y. Els que hagueu entrat en sistema Mac, heu d'apretar unes altres tecles, que és la tecla Option i també la lletra Y. Cliqueu a la vegada. I si algú ha entrat a través d'una tauleta o un mòbil per poder demanar paraula, heu d'anar a la icona de participants. Dins de la llista de participants busqueu el vostre nom, cliqueu damunt del vostre nom i en allà us apareixeran tres opcions i n'hi ha una que diu en anglès, normalment està en anglès, que diu Raise Hand. D'acord? Doncs cliqueu aquesta opció de Raise Hand. Què vol dir això de demanar la mà amb aquest raise hand o amb aquestes tecles que us hem dit? Doncs que quan ho cliqueu us apareixerà una maneta així petita al vostre costat de la pantalla i les persones que estem moderant i dinamitzant l'acte d'avui doncs podrem veure-ho i quan puguem us donarem de seguida paraula perquè pugueu fer la vostra pregunta o intervenció. D'acord? Dit això, crec que a nivell d'instruccions, bueno, i una última cosa, hem activat també el xat, sí? Si aneu a la part inferior del menú, sí, normalment està a la part inferior de la pantalla, que hi ha una barra de menú, hi ha una icona que és un xat. Si cliqueu, perdó, el xat, ja el tenim obert, que us hem donat la benvinguda, us estem explicant les instruccions de com aixecar la mà. Doncs en aquest xat, si voleu, ja des del minut zero, ara quan comenci aquest diàleg de taula d'editors i editores, doncs ja podeu deixar les preguntes que vulgueu i amb la Valèria hem quedat que amb la mesura del possible anirem fent seguiment del xat i si hi ha algunes qüestions o preguntes que puguem ja intercalar en aquesta primera part, doncs ja les faríem entrar per no haver d'esperar-nos fins al final.
Gemma, crec que fins ara i fins aquí serien les instruccions bàsiques del funcionament. Sí. I ara donaríem pas a la Guila i al Xavi, que si ens volen fer un resum i explicar el per què, no?, a aquesta sessió. Veig el Xavier. Bueno, començo jo i li dono peu també a ell per complementar aquesta introducció. Serà molt breu. Bàsicament, el 2019, en una conversa informal amb en Xavier, comentant sobre vies de fer créixer, no?, aquest grup que col·labora al Departament d'Educació i el Memorial Democràtic, vam parlar de les nostres experiències com a participants en club de lectura, la riquesa que aporta aquests espais d'intercanvi, de reflexió, de facilitar, no?, les trobades, i que tots coneixem o refem una lectura amb profunditat. I vam proposar aquesta idea amb el grup nostre de conjunt, aquest del Memorial i del Departament d'Educació, amb una sèrie de claus que crec que és el fet diferencial que té aquest club de lectura respecte d'altres, que per sobretot intenta ser el més transversal possible. Aquí, si vols, Xavi, te deixo tu la paraula sobre els criteris que vam pensar inicialment. Sí, bueno, de fet, és un club que neix una mica amb la voluntat de que, d'alguna manera, hi hagi una participació oberta de tota la gent com a lectora i també com a proposadora d'obres i de lectures. I, per tant, des del primer moment, doncs, aquesta és la nostra filosofia, no?, amb la voluntat una mica de que és el propi grup qui va prenent, doncs, decisions entorn de les lectures que anem fent, no? I així ens ho hem anat fent. També té la idea doncs, que en el procés aquest, doncs, hem agafat una sèrie de temàtiques. En aquest cas, el cercle que tancaríem, doncs, després d'aquest primer any, doncs, és el tema de la literatura del testimoni, no?, o testimonial, no? I el recorregut també no és només quedant-se, doncs, amb obres d'assaig, sinó també integrar altres tipus de narratives, com poden ser novel·les, com poden ser poesia, com poden ser ficció, novel·la de ficció també, que hem integrat, etcètera, no? Aguila, si tu vols afegir alguna cosa més. Jo crec que justament ens vam trobar en un any molt especial. Al novembre, quan vam fer la primera trobada, ningú s'imaginava l'escenari que vendria a partir del mes de març, però crec que hi ha dos factors que han col·laborat molt perquè el grup continués en un nou format. Vol dir, no hem deixat de fer, al revés, hem ampliat el número de sessions i hem tingut tot el suport del grup del Memorial per oferir aquesta plataforma que inicialment tots desconeixíem o que no estàvem tan familiaritzats i que hem guanyat molt en el, bueno, en l'aspecte de ser més inclusius de gent que no estava a Barcelona i que d'aquesta manera, amb aquesta plataforma, també vam poder participar. I hem pogut sostenir a la llarg d'aquest any, tant un complicat, un grup que ha tingut una mitjana de participació elevadíssima i aquest és un aspecte, no?, el grup i les ganes de fer, i l'altre és tot el suport institucional que hem tingut perquè això sigui possible. Xavier, vols compartir per què hem pensat aquest acte de cloenda així, de les editorials i tal? Sí, bueno, o comenta-ho tu, potser contestes. Bueno, sí, sí, digues. Bueno, i així acabem. Sí. Sempre fem aquestes converses informals amb el Xavier com un brainstorming d'anar compartint idees. I pensàvem que algo que no sempre és visible són els responsables de les editorials, perquè són ells realment els que tenen una valentia, no?, una heroïcitat, en alguns casos, d'escollir un tipus d'exemplars, de textos que no són els habituals i que sabem que no són bestsellers ni es faran rics amb aquests autors ni aquest tipus de literatura, però que considerem imprescindible per a les societats i més en temps tan complexes com els que vivim actualment. Per tant, una de les coses que vam definir era que
Més endavant ja cridaríem una altra vegada en una cloenda autors, traductors i altres, però que aquesta era una oportunitat excel·lent perquè editorialistes com vosaltres podeu tenir una cara visible davant de nosaltres com a participants del Club de Lectura. La Valèria, que ara ja no la veig, doncs tot teu, Valèria. Gràcies, Gemma. Ho apuntava ara el Xavier, que quan parlem de literatura testimonial, en realitat és una etiqueta molt ampla que recull gèneres molt diversos que van doncs, des del testimoni pur i dur fins a ficció, narrativa, poesia, assaig. I justament els editors que ens acompanyen avui en aquesta trobada virtual són una bona representació d'aquesta riquesa, d'aquest enfocs molt diferents al voltant sempre d'aquest doncs, testimoni, d'aquesta voluntat de deixar constància de la història. Tenim la Maria Buigas, de Club Editor, un segell històric amb autors, doncs, ja per començar, en Joan Sales, molt destacat en aquest sentit. Després, Jordi Reventós, Amadés i Ara, que també té una línia molt clara doncs, de recuperar veus que parlen de la història, tant de la guerra, de la postguerra. En David Cuscó, que és de l'editorial Flaneur, una editorial molt jove però que ha fet coses fantàstiques. Molts dels seus llibres ja només cal dir que s'han esgotat en poc temps, vull dir que, i potser tenen un enfoc més des de la narrativa. I finalment, Esteban Mate, que durant molts anys ha estat editor tant d'Antropos, de l'editorial, com de la revista, i justament també un segell molt potent, molt marcat doncs, a l'hora de recuperar aquesta memòria històrica. I per començar, crec que és interessant doncs, que ells mateixos ens diguin per què han fet aquesta aposta editorial, no? Per exemple, doncs, bueno, parlar amb Club Editor, com dels seus pilars, doncs, a Joan Sales, amb certa glòria. Ara fa poc van editar el vent de la nit, no? Per parlar de la postguerra, però també tants altres autors, penso en Applefield, no? A Charlotte Delbault. No sé, potser, Maria, si pots començar tu a explicar doncs, què us ha empès doncs, a continuar aquesta línia tan clara doncs, d'aposta per recuperar aquest tipus de literatura testimonial? Home, jo et diria que hi ha motius, bàsicament hi ha un motiu personal, que és que jo tinc un vincle fort amb l'herència de l'última guerra mundial. Per motius diversos, segurament d'haver-me criat a França, on la presència, per exemple, de la comunitat jueva és important i, per tant, creixes en un ambient en què ets conscient que hi ha entre els teus companys persones que tota la seva família ha estat destruïda. O perquè la meva mare va ser una nena exiliada i que és una cosa que forma part, si vols, de la memòria personal. Per tant, hi ha una afició personal, en primer lloc. Hi ha un interès, t'anava a dir, fins i tot un interès de vegades que m'esvera que sigui tan insistent, perquè al capdavall no és la meva època i, en canvi, tinc la sensació que és el meu bressol. I això. D'altra banda, hi ha l'interès extrem també, et diria, pel lligam que tenen entre elles el que en diem memòria i el que en diem ficció. I aquí m'interessa entrar de ple en aquest tema complex i apassionant de les etiquetes, si vols. Perquè sota el terme literatura testimonial, efectivament, entren obres i maneres de comunicar una experiència als altres, perquè és això la literatura testimonial, molt diverses i fins i tot de vegades aparentment antagòniques. Perquè, per exemple, ficció, què vol dir quan parlem d'obres en què la vocació de donar fe d'un fet que ha passat i que ha passat col·lectivament és dominant? Per exemple, podem parlar de ficció pel simple fet que un llibre sigui una novel·la? O podem considerar context que deliberadament refusa els formats conte, novel·la, associats a la ficció, i es reivindica com a pur testimoni, podem imaginar que no sigui fictiu? És a dir,
La relació d'un individu amb la seva memòria quan decideix comunicar un fet viscut és sòlida o no és sòlida? És a dir, tenim, per exemple, el cas que apareix en un llibre, en un assaig de François Maspero, un editor i escriptor esplèndid, que es deia les abelles i les vespes i l'abella, perdó. No, les abelles i la guep. Les abelles i la vespa, tant és, en què ell explica la seva obsessió per rastrejar en tots els llibres que en parlen els últims dies del seu pare al camp de concentració on havia estat detingut el 101. Ara no recordo quin és. I bé, llegeix tot el que es publica, que és molt, és enorme. És enorme perquè tot això passa a França, on realment la literatura testimonial després de la guerra va ser abundantíssima. I explica que de tots els que donen testimoni dels últims dies del seu pare i que el mencionen específicament, no hi ha dos relats que coincideixin. I és la fragilitat de la memòria que qüestiona, no el testimoni, de cap de les maneres, la fiabilitat del testimoni, sinó la substància de la memòria. És a dir, la memòria és una recreació i la ficció és una recreació. On conflueixen, com conflueixen, en quina mesura una novel·la que construeix un aparell, diguem, inventiu, molt poderós, és menys fiable que un document pretesament pelat. A mi, personalment, m'interessen molt els autors que han treballat la relació entre memòria i imaginació. És a dir, que som conscients que la memòria és una màquina de recrear i que al mateix temps la fan treballar d'una manera que pretén evitar la manipulació a posteriori. I em diràs, com t'ho fas? Sol ser el cos. Hi ha aquella frase que a mi em sembla primordial, el cos és el camp de batalla de les emocions, és el lloc on tot passa. Hi ha aquell començament meravellós de la biografia d'Appelfeld, que es diu Història d'una vida, en què explica com a certa etapa de la seva vida adulta tanca els seus records, els tanca, ho explica així, en una mena d'enormes cisternes subterrànies damunt de les quals aboca una llosa de ciment per no tenir més contacte amb la memòria de la guerra que ell va viure infant, i explica que els únics moments en què aquest refús s'esberla és quan, per exemple, aboca, caminant pel carrer, una llamborda una mica més alta que una altra, i el record és exactament el de Proust. Fa que el seu taló es recorda d'una escena claríssima viscuda als 10 anys en plena guerra. És a dir, el que conserva, l'únic que conserva una memòria fiable és el cos. I en aquest sentit, la poesia a mi em sembla una via primordial de testimoni quan parlem de literatura testimonial, perquè és potser la més atenta a aquests figura que detalls on s'allotja una cosa que el temps no distorsiona i no corromp. Vet aquí. I només afegir que en el catàleg de l'editorial el que se'n diu literatura testimonial jo diria que és la clau de volta. És la clau de volta perquè hi són, tu citaves Joan Sales, que efectivament es pot considerar que és literatura testimonial al mateix temps que no n'és. Igual que podem considerar que una part de l'obra de Rodoreda és testimonial al mateix temps que no n'és, al mateix temps que hi ha Amat Piniella que vol donar testimoni i dona testimoni en forma de novel·la, al mateix temps que hi ha Ferran Planes, Grau Viader, que són gent que només va escriure per donar testimoni, i al mateix temps que hi ha, tu ho saps molt bé, Valèria, Charlotte Delbault, que és aquesta autora fabulosa, supervivent d'Auschwitz, que és segurament de les que van donar-se més llibertat literària per arribar a una evocació més exacta de quina és l'herència dels camps de concentració. Perquè al capdavall la noció d'herència és clau i crec que una bona herència és impossible de desvincular d'una voluntat que d'alguna manera sempre és artística, perquè has de ser algú que sap dir molt exactament les coses per sobreviure al pas del temps. I això de vegades fa que un pugui semblar injust com a editor, perquè hi ha textos
que tenen un valor historiogràfic important i literari fluix i que plantegen decisions de vegades difícils de prendre. Bueno, i ara cedeixo la paraula. Sí, és que planteges d'entrada temes molt interessants, realment quin és el format o el medi més adient per cristal·litzar aquesta memòria, tema de llegat, però potser abans, Jordi, ens podries parlar tu també de, bé, doncs des de des i ara, quin ha sigut la vostra part, quin ha estat el vostre interès doncs a l'hora de publicar veus, no sé, com la Pagès, Cèlia Sunyol o Manuel Vall de Peres. Jordi? Bé, d'alguna manera, nosaltres, aquesta col·lecció d'autors catalans neix el 2012 amb la voluntat de recuperar autors oblidats, oblidats del segle XIX, segle XX, i potser intencionadament o sense voler, acabem, la majoria del catàleg són llibres relacionats, jo diria, literatura testimonial, això que deia la Maria, que té tota la raó, quina diferència hi ha entre el testimoni i la ficció, de vegades, perquè, per exemple, citaves el Manuel Vall de Peres, que és la primera novel·la, teòricament, cronològicament, la primera novel·la que narra les vivències dels camps francesos, l'autor hi va estar, i he fet el treball de camp, he ensenyat, he fet llegir a gent que ha tingut els pares, a gent gran que ha tingut els pares als camps, i dius que és exactament això el que m'explicava la mare, no? Però qual cosa dius, home, no sé si acaba sent literatura o acaba sent, si és ficció o és testimoni pur i dur, la línia és difícil. I com us deia, doncs hem acabat, la majoria dels títols d'aquesta col·lecció d'autors catalans recuperats acaben sent literatura testimonial, com ho pot ser, per exemple, els dos reculls que Agustí Bartra publica a l'exili. El primer és escrit als camps francesos. A l'Arbre de Foc és escrit, la majoria dels poemes són escrits als camps francesos. I sempre estan amb aquesta línia que comentava la Maria, no? Què bo és literàriament o quin document històric? Jo, per exemple, diria, els nostres títols, per exemple, per colar dos exemples per marcar aquesta diferència, seria... Un seria, per exemple, la de la Pau i el Combat, que és un dels darrers títols de Paul i Pagès que escriu a l'exili francès, que literàriament el trobo extraordinari. Sí. És un llibre farcit de nostàlgia. Pous està a l'exili sol, la família la té a Catalunya, i llavors aquest llibre, a més el llibre es publica a Sud-amèrica amb una curiositat que l'altre dia comentava Valeria, que és molt curiós, que ell dedica cada capítol a un prohom de la intel·lectualitat catalana. Però els que eren dintre, els que eren a Catalunya, ells sabien que eren a Catalunya, no hi posa el nom per evitar represàlies. Vull dir, vulguem o no, doncs la guerra civil marca un tall terrible i destrossa gairebé dues generacions, diria jo. En el vessant literari, jo destacaria, per exemple, aquest que us deia, de Pous i Pagès, i en canvi el llibre de Manuel de Vall de Peres que deies, és, jo per mi, és, literàriament, és solvent, però té un valor històric com a document increïble, no? I d'alguna manera doncs, hem anat fent això, doncs, portant títols, fins i tot els retrats de l'exili de Domènec Guansé, que ell va escriure també a l'exili, i la col·lecció ha acabat sent gairebé un 80% doncs, de literatura, testimoni en un sentit ampli. Per no parlo de les altres col·leccions de traduccions de clàssics de literatura universal, que també tenim algun títol, o un de previst, per exemple, ara, que el Maria m'ha fet recordar que tenim previst pel febrer un llibre que va ser mític també, que són els estatges de la mort de Nelly Sachs, que és una autora, bueno, és premi Nobel, i justament aquest llibre parla justament dels camps de concentració alemanys. D'alguna manera és això. El que posa en evidència, el que comentes, és que encara hi ha moltes veus, no? per descobrir, per publicar, no? Que en aquest sentit, o sigui, tant a sí, casa... Això seria potser motiu de 15 debats nets, no? Però certament, i en aquest país hi ha hagut durant molts anys un cànon, que no sé qui l'ha inventat, així, i llavors els autors, entenc jo, els autors i les autores que no entraven al cànon, doncs ha passat d'alguna manera desapercebuts, com pot ser, no sé, el cas de Cèlia Sunyol, que és una escriptora, la trobo extraordinària, i era totalment oblidada des de l'any 48. I, doncs, d'alguna manera, l'objectiu nostre és això, tornar a donar veu a aquests grans escriptors nostres, i com es deia abans, no, potser no els hi farem rics, però com a mínim el públic actual podrà gaudir-ne, no? També apuntes al tema aquest tan important també d'una certa responsabilitat, no?, en la tasca que feu. Que després igual... Sí, d'alguna manera, si no ho féssim, em sembla que estarem tots d'acord, els editors que m'acompanyen, que si no ho fem això perquè ens estimem, doncs no,
no, potser no faríem aquests llibres o no faríem cap. Segurament jo no faria cap si no féssim, evidentment, fem els llibres que ens agraden, no? És un privilegi, d'altra banda, eh? Sí, sí. Doncs, David, justament, si ens pots parlar de Flaneur, la vostra aposta, així per començar, justament, em comentaves això, que hi ha una voluntat de fer els llibres que us agraden, també, com diu el Jordi. Sí, hola, bona tarda. Sí, nosaltres de vocació per editar llibres de literatura testimonial no en tenim. El que passa que dins dels llibres que editem, que són els llibres que ens agraden, doncs n'hi ha molts que són d'aquest caire. Llavors, bé, som una editorial, com has dit tu abans, força jove, fa 3 anys que ens hi dediquem, i en aquests 3 anys hem editat 8 llibres i ara ja caurà el 9è, vull dir que tampoc hem tingut gaire oportunitat d'editar gaire llibres en aquest sentit que encaixin exactament amb la definició aquesta que, com deia la Maria, és una definició molt, molt borrosa, eh? És una definició que no... Bé, afortunadament, són les bones definicions, no? Les borroses són les bones. Doncs, en aquest cas, sí, nosaltres, ja et dic, publiquem els llibres que ens agraden. Dins d'aquests poquets que hem publicat, segurament el que encaixaria més amb el que estem comentant és l'Austerlitz de Sebald, no? Que potser més endavant en podem parlar més de com ell enfoca, perquè és una manera molt particular, com ell enfoca la literatura des del seu punt de vista, com enfoca la manera de com tractar el que va passar, no? La Segona Guerra Mundial, perquè, clar, ell neix l'any 44 i ell, evidentment, no hi va participar, tot els seus pares, sí, sobretot el seu pare. I, clar, hi ha un altre llibre dels que hem publicat que, evidentment, potser també es podria fer encaixar amb literatura testimonial, és sobre el concepte d'història de Walter Benjamin, no? Que ell, és un llibre, evidentment, que ell és testimoni justament de l'auge del feixisme i de l'eclosió del feixisme. I en aquest llibre jo crec que ell descriu d'una manera brillant i única que per ell és a dir, com s'ha pogut arribar en aquella situació, no? Històricament, eh? No només centrant-se en la seva època, sinó ja des d'èpoques més remotes. Per tant, sí, dels llibres que nosaltres hem publicat, aquests dos serien segurament els que podríem comentar més avui o que podrien encaixar més amb el que es vagi comentant durant la sessió, no? Mm-hmm. Molt bé. I aleshores, bueno, ja per acabar la primera ronda, no sé si Esteban Mate, nos puedes hablar, Antropos, una editorial y la revista también con un largo recorrido, parlo en castellà perquè és per la castellà, un largo recorrido pues, también referente a la memoria de exilio interior, también a la guerra civil española, la posguerra. ¿Nos puedes contar desde tu punto de vista cuál es el interés de publicar hoy en día literatura llamada testimonial? ¿Sí? ¿Ahora? Sí. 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 Algunas cuestiones ya referidas a la edición ya han salido, pero ciertamente, como decías, el porqué de editar este tipo de obra, de escrituras, yo creo que aquí hay una cuestión que a nosotros nos preocupó desde el inicio, que empezamos en 1981, y era de qué cultura había que ocuparse. Toda cultura tiene una memoria y la cuestión era de qué memoria. Para nosotros, dentro de las líneas fundamentales ya que habían marcado o que marcaban la andadura, uno de los ejes fundamentales era precisamente la memoria. Es decir, creo que es algo ya obvio que sin la memoria es difícil realmente hacerse cargo del presente y no digamos ya de lo que venga después, ¿no? La cuestión es de qué memoria uno se quiere ocupar. Porque todas las editoriales también nos ocupamos expresa o implícitamente de esta cuestión, ¿no? Entonces, la opción fue efectivamente por la memoria de, se puede llamar de muchas formas, era de los vencidos de la historia. Y empezamos por lo más cercano, como fue el exilio español. Y resalto que fue en los momentos de la transición española, nacimos en el 81, España estaba ya
empezando la andadura democrática, era el momento en que empezaban a regresar exiliados españoles, Zambrano, García Baca, Dolfón Sánchez Suárez, etcétera, Sánchez Vázquez, perdón, aunque había habido algunos que habían venido durante el franquismo, pero bueno, en viaje de paso, de visita sin mayor resalte, ¿no? Entonces, efectivamente, esto se tradujo expresamente en alguna colección dedicada al exilio español, una colección que se llama Memoria Rota, Exilios y Heterodoxias, que la proyección, lógicamente, iba mucho más allá del exilio español, de ahí lo de exilios y heterodoxias. No deja de ser curioso, la historia de nuestro país está llena de exilios, expulsiones, colonizaciones, conquistas. Bueno, digamos que no podemos entender, o no, si hacemos caso a lo que ha sido la experiencia histórica, no se puede entender nuestro presente sin toda esa historia ocultada, que no ha sido, lógicamente, cuestión prioritaria en los parámetros culturales que han existido y existen hoy. Entonces, dentro de esa complejidad de las escrituras testimoniales, como decía María, ahí cabe pues poesía, el testimonio directo, cartas, correspondencia, ensayo. Hace pocos días habíamos estado debatiendo el libro de María Zambrano. Claro, es el libro que es de ensayo, es memoria, es testimonio. Digamos que para entendernos mínimamente, sin entrar ahora en análisis muy formales, podemos hablar de esta escritura que surge a partir de la experiencia de exilio, digamos de sufrimiento, por llamarlo de alguna forma, y que tiene algo que decir. Entonces, creo que una de las cuestiones que en estos momentos me parece que puede ser interesante también es no solo dar cuenta de lo que se ha hecho, que yo creo que esto pues sería el primer paso, que hemos hecho las editoriales respecto a esto, sino qué significado tiene para las editoriales haberse ocupado de estas cosas. Y entiendo por significado la relevancia que eso tiene hoy. Es decir, si esa literatura, en sus diversos géneros, tiene algo que decir o no. Nosotros nos hemos encontrado con una cuestión que se ha dado en la colección esta que os decía, de Memoria Rota, en la que hay, vamos a decir, lo que se entiende formalmente por narrativa, hay ensayo, hay poesía, hay teatro, es decir, hay escritura de exilio, ¿no? Y es que el objetivo tanto de los editores en general como de la crítica y hasta diría de los mismos exiliados es cómo reintegrar, recuperar, en el caso este español, recuperar esa memoria quebrada por la guerra civil y establecer como unos puentes de continuidad de una tradición cultural. Esto era como un objetivo que creo que es común, por lo que he visto en muchas editoriales cuando se ocupaban de esto. Y junto con esto era el también de normalizar una literatura, una escritura. Y digo normalizar en el sentido de que a la vez que en el caso nuestro pues habíamos editado obra
alguna inédita, otras que fueron censuradas, otras que se editaron en países del exilio, pero que tienen un denominador común, y es que cuando se trata de normalizar a partir de los cánones literarios en vigor, de la teoría literaria, etc., esta literatura se resiste. No encaja en los modelos y en los módulos canónicos que establecen la, digamos, calidad literaria. Entonces, algo pasa ahí, y recuerdo también lo de la sesión anterior, cuando a los exiliados, en los intentos que hubo de crear puentes, invitándoles a volver, pero renunciando al exilio, lo cual realmente es imposible. Y ya María Zambrano, por ejemplo, lo dejaba bien claro, ¿no? Con lo cual, esta escritura plantea problemas de tipo, vamos a decir, de estructura o de gramática literaria también. Por eso, cuando antes María decía que esta es la escritura testimonial, yo entiendo también que en su complejidad es transversal, es transgenérica, es lo que se dice a veces interdisciplinar, es decir, no entra en los cánones habituales, se escapa. Lo cual en su conjunto crea unas cuestiones, me parece, importantes, porque si trasladamos la cuestión de por qué editar esto, es a la cuestión de qué cultura nos queremos ocupar, pues ahí hay un debate que creo que puede ser interesante, es si la escritura, la literatura testimonial en sentido complejo y amplio, tiene algo que decir a la cultura actual, ¿o no? Y paradójicamente, cuando vemos los manuales de historia de la literatura española, por no hablar de historia de la filosofía, nuestra editorial, buena parte de su fondo es de ensayo, no todo, pero es de ensayo. Y va desde filosofía, antropología, teoría literaria, género, estudios coloniales, etcétera, etcétera. Pues la presencia del pensamiento en el sentido amplio de autores exiliados, pues es muy escasa. Sería la cuestión de la recepción, digamos, de esta literatura en el caso español y en el caso universal. Pienso la literatura concentracionaria, la literatura de los campos, etc. Y podríamos ampliar la barbarie a múltiples formas, desde el colonialismo, las conquistas, las expulsiones de los judíos ya en el siglo XV, hacer todo el recorrido, y no solo en España, sino a nivel europeo. ¿Hasta qué punto esta literatura, esta escritura, ha sido relevante, ha tenido peso? Desde luego hay un índice claro: la reconstrucción de Europa después de la Guerra Mundial se hace sin contar con los testigos. Y creo que estamos pagando las consecuencias. Es una reconstrucción económica, fundamentalmente, política, se intenta, pero desde el punto de vista cultural creo que hay una deuda ahí importante, que es hasta qué punto, y Semprún lo dejó muy claro en los últimos, estoy recordando los últimos viajes, el último discurso en Buchenwald, que Europa nace en los campos. Claro, hay una serie de cuestiones que se ponen que están en tela de juicio, digamos, a partir de tomar en serio. Y nombrabas lo de la revista, efectivamente, junto con las ediciones de libros y de estudios sobre autores exiliados, la revista ha dedicado, que es pues
una cantidad respetable de sus números monográficos autores exiliados. Y quiero resaltar que entre su esquema muy, digamos, elaborado en el sentido de no ser un cajón desastre, sino un proceso de entrar en la obra de los autores, se solicitaba y en general respondieron con la autobiografía intelectual que daba cuenta de su trayectoria intelectual, que no era solo un texto personal, o sea, una memoria personal, sino como ellos dicen, es un texto de memoria colectiva. Y creo que son documentos que creo que tienen un valor para dar cuenta y contrastar, digamos, otras miradas respecto a lo que ha sido la instalación cultural que hemos padecido después de después de la transición. Jo us volia preguntar a tots quin paper juga aquest tipus de literatura a l'hora de reescriure la història, perquè sembla que la història moltes vegades només va als documents, no? Sembla com que la literatura, o si ja s'aparta doncs, de l'assaig, es posa en un sac doncs, d'un tipus de material doncs, que no és consistent. No sé què en penseu d'això. Què és el que pot aportar aquest tipus de literatura testimonial i que, com es parlava, neix de l'experiència del dolor i moltes vegades de l'exili. A veure, jo no diria que la historiografia ignori la literatura. Els bons historiadors no ignoren la literatura en absolut, això em sembla molt clar, al contrari, la tenen molt present. I des de fa temps, vull dir, és una cosa que comença ja al segle XIX, en realitat. Hi ha una tensió a allò que diu la literatura. El que passa és que, mira, per mi un exemple, que és molt il·lustratiu. Hi ha un llibre de l'Aurora Bertrana que es diu Entre dos silencis, que és una novel·la escrita a partir de l'experiència que ella va fer d'un poble de l'est de França que havia estat un poble màrtir durant la Segona Guerra Mundial, és a dir, un poble on els alemanys, en una acció de represàlies contra els maquis, van afusellar tots els homes del poble. Molt bé. La Bertrana va viure en aquell poble després de la guerra, la va impressionar molt i en va fer una novel·la, Entre dos silencis, en què els personatges són les viudes del poble i alguns dels homes que s'han salvat, diguem. I aquesta novel·la és una novel·la que aborda el tema de la cohabitació de les dones amb la guerra, perquè és una cosa que, si penses, la Segona Guerra Mundial, que és una guerra que la gent de la nostra edat l'hem vista mil vegades representada en el cinema, en la literatura, en la pintura, en tot el que tu vulguis, en la música, fins i tot, amb Shostakovich. Vull dir, és una cosa absolutament present. I tanmateix, el tema de què significa la guerra en un poble pagès de França l'any 43, doncs de cop i volta ho fa vacilar tot. I ho fa vacilar tot per què? Perquè t'adones que les dones són al mateix temps les que, en absència dels homes, s'han d'ocupar de tot, són pageses, de tot vol dir la canalla, els vells, el bestiar, els camps, el proveïment, però és que a més s'han d'ocupar de les tropes enemigues que tenen ficades a casa i simultàniament s'han d'ocupar dels marits fugitius amagats al bosc. Tot això. Al mateix temps, aquesta novel·la, perquè és una novel·la i que treballa a partir de personatges i de situacions que fan intervenir la dimensió, si vols, emotiva de la vida, aquesta novel·la aborda un tema que és que, encara que aquestes dones odiïn del fons del cor els soldats alemanys que estan a les seves cases en lloc dels marits afusellats per aquestes tropes, que és aquesta la situació, aquestes dones, la convivència les porta a desenvolupar relacions humanes amb la tropa d'ocupació. Bé, la Bertrana explora això. En l'última edició que vam fer d'aquest llibre vam incloure un document historiogràfic publicat després de la guerra per un alcalde d'aquell poble que ressenya els fets tal com van succeir. Veritablement, és un text molt fiable, és un text molt bonic de llegir perquè a més veus com un home l'any 45 fa l'esforç de l'equanimitat
per narrar el que ha passat en el seu poble i que és un drama. Bé, no un drama, és una tragèdia. Molt bé, però veus la versió de l'alcalde i veus la novel·la de la Bertrana i penses, no poden anar de bracet de cap de les maneres. És a dir, el que explica l'un és impossible de casar amb el que explica l'altre. Per què? Perquè la Bertrana s'inventa una situació? No. Perquè el que van viure les dones amb les tropes alemanyes no es pot dir en el món de la història. O no es podia dir aleshores. Una altra cosa és, quan passa el temps, en quina mesura la historiografia no pot recollir justament uns fets viscuts per la població que al capdavall contradiuen el relat que s'ha teixit immediatament. Cito aquest exemple perquè em sembla que és justament una bona manera d'entendre què és la literatura testimonial. Abans l'Esteban ha dit una frase aparentment molt simple i jo crec que molt encertada. És aquella que parla d'un sofriment per part d'algú que té una cosa a dir. Per exemple, també la Charlotte Delbault, no? També mateixa, quan hi ha anat... Exactament. Exactament, amb una elaboració completament diferent que també contradiu moltes de les idees rebudes i transmeses a través de l'assaig i de la filosofia. Per exemple, nosaltres som una generació completament pestada en un tòpic que és que en les situacions extremes, com en diem, per descriure els camps de la mort, tota forma de solidaritat és inimaginable. Bé, és radicalment fals. Hi ha situacions en què sí que és possible. I això, vull dir, d'altra banda, són fets que no és pas la del Bonomés, que els aborda i que tampoc ens han de portar a fer un moviment de pèndol i a reconsiderar tot el que sabíem, sinó són elements... És una cosa molt important, diria, de la literatura, que és que tens un fet que tractem monolíticament, un fet històric, i quan és un fet històric, a més que té la dimensió de l'extermini, de la Shoah, encara més monolític, si vols, però... Quan observes el detall de les vivències, per més que hi hagi una estabilitat dels fets, com deia el Jordi Reventós a propòsit a propòsit de la crònica que ell comentava dels camps de concentració francesos, per més que sigui estable, sempre hi ha un element discrepant, un element que fa que allò que tu creies saber tu has de replantejar. I jo crec que això és primordial no pel nostre coneixement, no perquè ens convertim en uns erudits de la Segona Guerra Mundial, sinó perquè et recorda que aquella guerra és viscuda cada vegada per una persona. I que això és el que fa que la literatura testimonial sigui indispensable i complementària de la història, que no vol dir que s'excloguin, al contrari, han de dialogar, crec. Però vol dir això, vol dir recordar que allà on hem estat absolutament convençuts de la justesa de l'expressió zona grisa de Primo Levi, hem d'anar molt alerta de no fer-ne un fet indiscutible, perquè és discutible, és molt discutible, i per això hi ha hagut tants suïcidis per part dels homes que van sobreviure als camps, perquè justament la zona grisa no ho explica pas tot. Vaja, a grans trets. És un magma, és un material sensible, està clar. No sé, Jordi, si o Esteban o David, si voleu afegir alguna cosa. Bé, poca cosa puc afegir. Maria ho ha explicat molt bé. Jo crec que té raó, no? Tota experiència col·lectiva, i més si estem parlant d'aquestes tan terribles, cada experiència col·lectiva és una experiència individual i cadascú te l'explicarà a la seva manera, tot i que hagi viscut si fa o no fa el mateix. No? I aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia de la literatura. Si la literatura és bona literatura, com és el cas d'aquesta literatura testimonial que estem parlant, doncs això és molt enriquidor i d'alguna manera també el fet que sigui literatura també, o que es pugui llegir, o que sigui una novel·la, o que sigui un llibre de poesia, jo crec que amplia molt la base, ara que està de moda dir això, amplia la base de lectors, no? En principi, per context un d'història, no? No, en principi és més centrat pels historiadors, cosa mal feta, perquè si mirem, jo que vinc de ja sabeu, molts de vosaltres que vinc de llatí del grec, si obriu un manual, qualsevol manual de literatura llatina, trobareu Sagustí com un historiador i surt a la literatura, surt hi ha el capítol dels historiadors dintre de la literatura llatina, per tant no, és una distinció que ens hem inventat després, no? I d'alguna manera, potser és això, no? Sí que la literatura, i a més si és bona i si està ben escrita i és
un relat d'una experiència sempre individual, doncs llavors arriba molta més gent. I jo crec que pot ser molt més colpidor, no? I d'alguna manera, ja acabo, eh? I amb el que deia l'Esteban una mica, que això no s'ha d'oblidar segons quines coses, jo crec que no s'ha d'oblidar i la literatura ens ajuda que el màxim de persones no ho oblidin, no? Sí, serà més fet pensar que hi ha una diferència clara amb la novel·la històrica, no?, que ara està tan de moda, i és que, clar, no neix d'aquesta experiència, d'aquesta necessitat, potser, no?, vital. No sé com ho veus. Sí, és un altre... Bueno, a mi és que la novel·la històrica no m'agrada. No veig la història, o... Sí, sí, no?, però... Però, bueno, tot ajuda, no? Vull dir, si entenc una novel·la històrica, si està molt ben feta, doncs també està molt bé llegir-la, no? No, ara no es té pedres contra ningú, no? En fi, no ho sé, de vista només. David, no sé si et ve de gust... Sí. Jo crec que... Bueno, jo crec. Hi ha un perill en tot això, i jo crec que Zebel, per exemple, que és l'autor que dic que de qui parlaria més, el veu. I és... clar, la literatura de l'Holocaust, per exemple, s'ha convertit en un gènere, no? I els gèneres ofereixen tòpics, no? En el cinema i en la literatura. I bé, estem acostumats a veure, com deia abans la Maria, hem vist centenars i milers d'imatges, no? I això pot arribar a insensibilitzar. És a dir, de quina manera pot un autor que escrigui avui o que escrigui després de la guerra, per exemple, a tractar temes que no ajudin a insensibilitzar o que no fomentin la insensibilització, no? I això és una postura moral que alguns autors es prenen com molt seriosament, entre els quals Zebel, però, per exemple, podríem dir Modiano, per exemple, i són autors que decideixen parlar indirectament, o ell mateix ho diu, obliquament, del terror, no? És a dir, ell, per exemple, Zebel neix l'any 44, per tant, ell, quan s'acaba la guerra, té un any. A casa seva no se'n parla d'allò. Després, un dia, ell descobreix d'una manera així totalment accidental que el seu pare havia participat, havia estat a la Wehrmacht, a l'exèrcit alemany, i que havia participat en algunes massacres, especialment de població gitana. Llavors, ostres, això per ell és un xoc horrorós. I després va a la universitat, té 20 anys, i pensa, tots aquests professors que ara m'estan fent classe aquí, fa 20 anys, què feien? On eren? Són els mateixos, no? És a dir, i és, el clima que ell viu en aquell moment és tan, per ell, és tan fort que se'n va a viure a Anglaterra perquè no suporta haver de viure a Anglaterra, a Alemanya, amb aquesta mena de pes que ell sent que porta sobre seu. Tot i que ell tenia un any quan acaba la guerra, torno a dir, però ell se sent responsable també el fet de ser alemany. I al moment que ell comença a escriure ficció, aquesta mena de llibres que fa ell, que són híbrids, no? Totalment híbrids, ella es planteja això, com puc tractar aquest tema tan important que és central en la seva obra de manera que no traeixi aquests testimonis que sí que ho van viure, no? És a dir, ell pren una postura moral i llavors la seva solució, entre cometes, si és que hi ha una solució a aquest dilema, és oferir un seguit de capes de significats i la més evident no sigui aquesta, és a dir, ell t'explica una història, per exemple, Austerlitz és un nen que els seus pares, doncs, quan comencen tots els... És un nen txec, és jueu, i és un nen que, quan comencen els problemes, doncs, clar, els seus pares l'envien amb aquests famosos Kinder Transport, no? Aquests nens que eren refugiats, doncs, l'envien a Anglaterra. Ell concretament va parar a Gales. Però ell té 3 anys quan passa això. Per tant, ell no recorda gaire cosa d'on venia, de casa seva, de res, no? I ell, a mesura que va passant la novel·la, doncs, va reconstruir mentalment, d'una manera totalment inconscient, bé, subconscient més aviat, doncs tot el que ell havia viscut de petit. Però tots són com flaixos, no?, en aquest sentit. És a dir, no, Zebel no decideix... És a dir, per ell seria immoral intentar explicar en una novel·la seva una escena que passi en un camp de concentració, per exemple. No? Intentar reproduir... És el mateix com que fa Claude Lanzmann, no?, quan fa Shoah, la seva pel·lícula. Ell no agafa uns actors i els vesteix de... Tu et vestiràs de nazi i pagaràs amb aquests que van vestits de jueu. No. Per això és immoral, és a dir, agafar uns actors i fer-los fer un paper, ho troba pornogràfic gairebé, no? Llavors el que fa ell és anar a buscar els testimonis, d'acord? I els entrevista i que parlin, gairebé, no? Clar, és una mica una postura aquesta de distància i de vigilar, d'estar molt amatent i estar molt vigilant de no convertir o de no participar
en aquest mal, en què, és a dir, en aquest error enorme, però gairebé segurament inevitable, en que consisteix en que s'hagi convertit, que la literatura de l'Holocaust s'hagi convertit en un gènere. I el cinema també, no? I amb els seus tòpics, i és clar, això és un perill molt gran, i que s'hi ha de combatre. No, per exemple, jo que sé, és una novel·la, el noi del pijama de ratlles, el nen del pijama de ratlles, no sé ben bé com es diu, és aquest tipus de literatura que Sebald per ell troba totalment immoral. No pot concebre ell com algú pot escriure una cosa així, no? Perquè troba que és manipular la història, manipular el record de les víctimes i dels que ho van viure i els supervivents, i a més és manipular el lector. No? I això és un perill important que aquest també s'ha de tenir en compte quan es parla d'aquest tipus de llibres. Sí, després generen el que es diu la banalització, no? També exacte, de discursos sí. Com llocs d'Auschwitz, així que... Mm-hmm. No? Cada sí, exacte, Auschwitz és un parc temàtic, no? Un parc temàtic, no? És un parc temàtic. Copsar la dimensió del dolor... Hi ha un restaurant al costat, i vull dir, això que Imre Kertész, per exemple, que ho denuncia també en molts assajos seus, no? Vull dir que és aquest gran perill. Mm-hmm. Molt bé, Esteban, ¿quieres añadir también tu punto de vista sobre la cuestión inicial? Era, bueno, sí, ¿qué portaba? Sí, adelante. Lo que estaba comentando David, yo creo que en esta escritura testimonial hay que considerarla también, o sea, hoy, que algunos dicen tiempos post-barbarie o post-desaparición de testigos directos. Y no es tanto, me parece, el que la escritura tenga que hacer referencia a la historia, sea de Auschwitz, sea, en fin, sino él si, ¿cómo decirlo? Si lo que esa escritura testimonial plantea, ¿qué plantea hoy, no? Y para eso no hace falta recurrir a Auschwitz, hablar de Auschwitz para hablar de esto, o hablar de las experiencias, que normalmente ya no las hemos padecido, padecemos otras, ¿no? Pero las preguntas que ellos, o las interpelaciones y preguntas que ellos planteaban siguen siendo vigentes. Otra cosa es que a uno se pueda desentender, evidentemente, o no. Y esto yo creo que atraviesa toda expresión cultural y artística, es decir, toda expresión. Y porque es la única, vamos a decir, prueba de ver si esto tiene relación con esa dimensión de memoria o no. Y no tanto por la, vamos a decir, por la manifestación o por recurrir a momentos históricos o a datos históricos. Bienvenido sea si son pertinentes, ¿no? Pero creo que esto va más allá. Y esto creo que plantea una cuestión que también de alguna forma lo habéis estado reflejando, y es la relación, insisto, de la edición con la cultura y la memoria, porque no hablamos de cualquier memoria. Evidentemente que literatura testimonial, en la editorial también hemos publicado testimonio desde los griegos hasta que no tiene nada que ver con esto. Pero si nos planteamos ya como referencia de que algo pasó cuando ocurrió la catástrofe, y hablo expresamente de Auschwitz como referencia, no digo excluyente ni única, pero sí como referencia para poder entender esto, es que los modelos culturales, por no hablar de los políticos, etcétera, ahí quebraron. Algo pasó ahí que una tradición cultural europea, ilustrada, moderna, etcétera, pues en su seno
se gestó la barbarie. Entonces, tal vez haya que mirar a ver qué ha pasado con la barbarie, si la barbarie tiene algo que decir o no. O seguimos en una cultura donde esto no es relevante o pasa a segundo lugar o a nota de pie de página o pasamos página porque no interesa. Entonces, yo creo que, al menos desde la experiencia editorial, yo creo que sí que hay un momento, un factor importante que es, y creo que en este sentido es un espacio donde de alguna forma esta memoria se cuida o se puede proteger dentro de lo que abunda, ¿no? Y es sostener la pregunta de que sobre todo los testigos lanzaban al mundo en que ocurrió lo que ocurrió y que todavía tiene y sigue siendo vigente, ¿no? O sea, ¿quién se hace cargo de esa historia, llamémosla de sufrimiento, de barbarie, que ellos testimonian y que no se agotan ellos, evidentemente? Una memoria, justamente lo hablábamos ayer, que muchas veces no se quiere escuchar, ¿no? De ahí también el papel tan importante del editor a la hora de dar voz, ¿no? Y de publicar, ¿no? Estos escritos, ¿no? Hay una responsabilidad ahí. Sí, sí, insisto, porque no se trata ya de cualquier memoria, porque como estructura humana tenemos la facultad de recordar, que es selectiva, etcétera, etcétera. Y tampoco se agota en la historia, en el registro de lo que ha pasado. Que eso es lo primero, evidentemente, porque, bueno, si miramos el caso de la historia española, hemos pasado y hemos sido educados sin saber que había habido exilio. Y todavía la República nos suena un poco a cosa rara, ¿no? Pero aparte de ese primer paso, y ya se han dado pasos importantes, etcétera, otra cosa es la relevancia de eso actualmente. Y esto afecta a cualquier disciplina académica, a cualquier expresión cultural, a cualquier modo de vida, etc. Y no quiere decir que tenga que ser por una vinculación a la historia aquella, no, sino que aquella pregunta creo que sigue siendo vigente. Bueno, llegiré, tenim dues preguntes, una adreçada a la Maria, a Maria Buigas, de Club Editor. Diu, he tingut la sort de llegir el llibre de records de Joan Reventós i el seu cosí Jacint, Dos infants i la guerra, publicat per Club Editor l'any 1974 i que recull la visió de la guerra des dels dos bàndols enfrontats. Heu valorat alguna vegada la seva reimpressió? I després una pregunta a tothom, però vaja, si et sembla, contesta això primer, sí. Maria. No, sí, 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 sí que l'hem, de fet el tenim maquetat. El que passa és que fem pocs llibres l'any i aleshores de vegades n'hi ha que estan a la cua més temps del compte. És el que li ha passat en aquest volum dels Reventós, que efectivament aborda un aspecte ben particular. Sí, de fet, la següent pregunta també està relacionada, no? Perquè comenta això que s'està fent el Memorial Democràtic, aquesta exposició dels primers exilis, centrada en l'experiència viscuda pels catalans que es van exiliar a principi de la guerra, i bé, doncs aquesta novel·la doncs recull la visió de Jacint Reventós, la família del qual forma part d'aquests catalans. Diu, conec algun altre testimoni, però estan descatalogats. Anomena Glòria Bullvena, Manuel Brunet. En coneixeu d'altres? Hi ha un interès per recuperar testimonis semblants? A veure, no en conec d'altres. No és un tema que jo hagi explorat especialment. La veritat és aquesta. Que no vol dir que no sigui interessant, però no m'hi he dedicat. Per tant, no puc dir gran cosa en relació amb aquesta pregunta i em sap greu. Mm-hmm. No sé els altres editors si...
si tenen, si els ve el cap, a mi el que em ve el cap és, esclar, vull dir, és un mal exemple, és la Ruta Blava. Mm-hmm. Però és, no és d'això que parlem. Entenc que no és d'això mm-hmm. que parlem. En tot cas, com a manifest, abans ho comentàvem amb el Jordi, no? Que encara hi ha moltes veus per recuperar, no? Vull dir, sembla increïble que tants anys després, no sé com ho veieu, doncs hi hagi... Home, no sé és el que deia l'Esteban. Sí, digues. És el que deia l'Esteban, que, vull dir, que si penses en la cultura que s'ha transmès, en l'educació, en l'instrucció, crec que aquí la paraula és instrucció, l'exili, els exilis, per dir-ho bé, les repressions, les deportacions, tot el seguici, si vols, de la guerra i de la dictadura, són coses que han caigut en un pou i que han estat empeses amb molta eficàcia, entre altres coses, perquè les mateixes famílies que tenien parents exiliats ho dissimulaven a les criatures. És a dir, és un país, i això és una cosa que és molt impressionant, quan publiques literatura testimonial de casa teva, no la del Bo, no la Pelfelt, la dels teus autors, del lloc on vius, de cop i volta una sèrie de gent comença a dir-te, escolta, vaig llegir aquest llibre, el vaig trobar apassionant, no havia sentit parlar mai d'aquests aspectes. I resulta que tinc un oncle que havia passat no sé quants anys al camp de Miranda d'Ebro, per exemple. Això a mi em va passar amb un periodista apassionat per la repressió franquista que arran de la publicació de Rua de Captius va descobrir que un oncle seu havia estat a Miranda d'Ebro. Això, evidentment, és a dir, si la població mateixa, nosaltres, els habitants d'aquesta península, som part de l'eliminació d'aquests fets, part, si vols, involuntària, però activa, com vols que això no es reflecteixi en els nostres catàlegs editorials? Per tant, si vols, tot està per fer, però al mateix temps també s'ha de dir que tot està per fer sempre, i per exemple, si vas a França i fas la ronda de les llibreries buscant els llibres del Jean Améry o de la Charlotte Delbault, et costarà de trobar-los, Valèria. Mm-hmm. I d'alguna manera també hem d'acceptar, i en aquest sentit l'Esteban veig que incidia i insistia en el tema apassionant de la recepció, jo crec que és un tema que val la pena de parlar-ne a part, perquè perpetuar vol dir també acceptar les onades d'oblit que es produeixen i que s'emporten els fets i que fan que després ressorgeixin d'altra banda en un altre context, però i hem de comptar amb això també, perquè tampoc es tracta de com t'ho diria, no totes les veus sobreviuen al temps. I això crec que ho hem de tenir molt en compte. I és una pena, però és així. Sí, sí, sí. Bueno, aquí també hi ha el tema de la qualitat, no? No sé com... Perquè és difícil encertar la paraula, però perquè hi hagi una comunicació d'un fet traumàtic amb el qual el lector cada vegada se sent menys implicat, perquè no ens hi fem il·lusions, la guerra civil, la guerra mundial, els camps de concentració, són diplodocus ja en l'esperit de la majoria de la gent i a més diplodocus en el sentit que pertanyen a una era que no és identificada i reconeguda com a pròpia, perquè es faci de nou aquesta transmissió, una obra ha de ser molt bona, comunicant, i comunicant en un sentit tan noble com tu vulguis. Mira, aprofito, veig que hi ha una paraula de l'Emília Oliver Vidal que vol fer una pregunta. Emília, endavant. On estàs? A veure. Ara, sí, ara sí, no? Ara sí. Bueno, volia enllaçar, aviam si m'explico bé, perquè no sé ben bé com plantejar-ho, però ja que la Maria ens ha citat com a lectors, clar, tenim quatre representants de quatre persones que feu l'edició, i és l'edició sobre unes veus que parlen, com deia l'Esteban, del sofriment, de l'exili, donar, és a dir, fer present aquesta memòria d'aquest sofriment que d'alguna manera la barbàrie ha anat tapant, no?, al llarg dels segles i al llarg del temps, no? I vosaltres doneu veu explícitament a això.
I vosaltres, com a editor, suposo que us plantegeu que teniu un lector. Ara la Maria deia que som tots una colla de diplodocus, tant vosaltres que editeu no, com nosaltres que no, llegim. No, no els lectors, els sí, fets. No, tots plegats, el fenomen en si mateix, no? El fenomen en si mateix, deies tu, que era com una cosa com que està quedant perillosament enterrada en el passat. Però vosaltres, com a editor, suposo que us plantegeu per què reediteu aquest passat i feu aquest exercici de memòria. I per què nosaltres, com a lectors, també col·laborem en paral·lel amb vosaltres fent el mateix exercici de memòria, no?, d'aquest sofriment. I ho heu plantejat des d'una perspectiva molt interessant, que és la de, bé, doncs, d'alguna manera, plantejar-se la veracitat d'aquest gènere, el valor literari d'aquest gènere, i des d'aquesta perspectiva vosaltres us plantegeu què reediteu i què no. Però a part de la veracitat i de la historicitat del fenomen, jo crec que n'hi ha un altre que com a lector és el que a mi em mou i sobretot em fa aproximar-me a aquest tipus de literatura. I no sé si a vosaltres com a editors també, m'imagino, que la resposta serà que sí, que és la qüestió no tant de la veracitat com de l'eticitat del fenomen. Aquí darrere hi ha tota una càrrega ètica de responsabilitat i de deure moral que fa que vosaltres editeu i nosaltres llegim, malgrat que el fenomen encara corri el perill d'estar enterrat en el passat. I aquest deure moral, que és el que jo em plantejo des de la filosofia, per exemple, és el que em fa plantejar-me el que deia l'Esteban també. No és un fet del passat, ens hi estem jugant també un futur polític, no? Una manera d'entendre Europa, una manera d'entendre la nostra història i, per tant, des d'aquesta responsabilitat i des d'aquesta eticitat vull creure que vosaltres també editeu les vostres obres. De la mateixa manera que jo les llegeixo també moguda per aquest desig ètic i polític també, no? No només estrictament literari o de veracitat històrica, no sé si la paraula és correcta, no? Us ho volia plantejar, però vaja, no ho sé. Allà ho deixo. Jo t'ho puc contestar en una frase. Per mi no hi ha bona literatura que no sigui ètica. Que no vol dir que qui escriu sigui bo, eh? Bueno, dic, jo crec que sí que hi és al darrere, almenys nosaltres, jo crec que sí que hi és el fenomen. Avui publiquem, literàriament són bons, però també perquè històricament i èticament tenen una solidesa, no? El que passa que aquí també hi hauríem d'entrar en un tema que seria molt llarg, que seria el de l'interès comercial o no, perquè vull dir, jo crec que els quatre editors que estem aquí sí que ens podem permetre, o mira, perquè ens agrada molt el llibre, plantejar-nos perdre calés publicant un llibre, però no tothom ho fa, això. Llavors, clar, aquests autors, abans ens diran Manuel Bonet, per exemple, jo el tenia controlat. El que passa que està a més de 1 any, també tenim una llista d'espera com la de la Maria, diguem, no? I llavors es plantejar-te, estic disposat a perdre calés amb aquest calés, perquè pot ser que plantegi això i després el llibre funcioni, però no sempre passa. Llavors hi ha una sèrie d'editors, potser, bueno, llavors, esclar, si l'objectiu és sobretot econòmic, esclar, aquests llibres ja no els publicaran mai. Perquè, esclar, jo dic, no els mantem, en manem 600. Si manem 600, ja, no sé, qualsevol llibre d'aquests ja aplaudim i anem a sopar i ho celebrem. Però hi ha editorials que potser per estructura necessiten més una base econòmica més sòlida, doncs que no es poden permetre fer-ho, encara que els agradi molt el llibre. És un altre tema, però seria molt llarg d'entrar-hi, eh? Sí, totalment d'acord amb el que dius. Clar, nosaltres, el fet de ser una editorial tan petita i de fer les coses, o sigui, nosaltres no pretenem guanyar-nos-hi la vida, ja sabem des del principi que no ens la guanyarem. Per tant, això et dona una llibertat, com dius molt bé, que altres editorials no tenen per volum. Exacte, literalment fem el que volem, però exacte, publiquem el que volem i que cap catàleg és innocent, això també ho sabem, i que qualsevol editorial que publica doncs és perquè vol fer-ho i darrere, evidentment, hi ha un seguit de condicionants. En el nostre cas són condicionants personals i prou. Per tant, això et dona una llibertat, és a dir, tot té avantatges i inconvenients, clar. Però vull dir que et dona, perquè després publiques llibres que veus que el recorregut que tenen és molt limitat, però és que no ho feies pel recorregut, ho feies perquè creus que aquest llibre hi ha de ser. En el nostre cas és així, i en molts altres, no som els únics, evidentment. I és clar, és així. Ara, clar, si vols anar més enllà i vols créixer i tal, doncs, evidentment, hauràs d'acabar publicant segurament coses doncs, que no són d'aquest gaire i no tenen aquest punt ètic, com comentàvem, o moral, no sé, suposo, no ho sé, tampoc no ens ho plantegem, però vull dir que suposo que va així. Sí.
El Toni també té demanada la paraula. Hola. Sí, sóc jo. Sí, disculpa, sóc el Lluís Minyarro de l'Associació Història de Barberà del Vallès. Bé, referent, volia fer el comentari de que nosaltres ens trobem cada any quan comença el curs escolar amb alumnes que es posen en contacte amb nosaltres perquè sempre hi ha algun alumne que vol fer algun treball sobre el tema de la Guerra Civil. O sigui que és un tema que no queda enrere, sinó que està molt actual. Nosaltres hem fet diferents seminaris conjuntament amb l'Autònoma, amb el grup de recerca del GRISO, i bé, sempre que hem fet aquests seminaris que han durat un parell de dies, la sala ha estat plena. O sigui que jo crec que també, perquè busco així els llibres antics, i hi ha una sèrie de llibres, per exemple, que avui en dia es podien reeditar de l'any 34 amb els, a nivell que van passar els successos del 6 d'octubre aquí a la Generalitat, o que un que acabo de llegir ara que ha anat lligat amb aquest, que és els escrits d'en Cas des de la Governació explicant la seva versió dels fets, que jo crec que avui en dia en tot el tema bueno, de tot el que ha estat passant seria molt d'actualitat per fer pues, punts comparatius de lo que va passar amb l'any 34 i bueno, el que ha passat aquests anys des de l'any 2017. És un pensament que crec que es podria analitzar en profunditat per fer noves reedicions d'aquests punts tan importants. Ja està, no dic res més. Molt bé, ara sí que Toni té la paraula, que volia intervenir. Bona nit a tothom. Jo sóc el que he fet la pregunta sobre l'obra de Dos infants i la guerra, que vaig llegir-lo fa molts anys, no fa gaires anys, però em va sorprendre tant descobrir aquell llibre i pensar, encara em faig la pregunta de com és possible que com un llibre com aquest, una preciositat de llibre, com el que van escriure Joan Reventós, president del Parlament de Catalunya, el seu cosí, no s'hagi reeditat mai. Vull dir, és una tècnica preciositat de llibre que, a més, recull el record dels infants i, a més, des de dos bàndols que es van trobar cadascú a les circumstàncies d'aquell moment, totalment enfrontats. Això sí que t'ho puc respondre, perquè no s'ha reeditat. Disculpa, Maria, disculpa. Insisteixo en l'última part de la pregunta. Estaríeu interessats a recuperar aquests testimonis de catalans que van sortir a l'inici de la guerra fugint de la zona republicana perquè consideraven que estava, bueno, per les coses que fossin, perquè, tal com deia l'Esteban, tota cultura, com jo he dit, tota cultura té una memòria i totes les memòries s'han de recuperar. No, tens tota la raó. Tens tota la raó. És necessari. Jo crec que és una cosa que d'alguna manera ja hi ha brots en aquesta direcció, no en el sentit de reedicions encara, perquè, esclar, hi ha tantes coses que han estat escamotejades que no saps per on començar. I per tant, i no saps per on començar i t'he de dir que les explicacions que fa el Jordi o que fa el David sobre, bé, sobre el que implica publicar llibres que no es venen, no és com tu diria una cosa de botiguer que compta cigrons. És que és molt important. És molt important perquè no només per un tema econòmic, que també, sinó que quan publiques un llibre i no té recorregut, el que t'està dient al públic és que no li interessa. I tu et pots fer el desentès i persistir, perquè tu sí que t'importa, i aquí reprenc la pregunta anterior d'aquesta lectura sobre la dimensió ètica de la feina. Està molt bé de tenir clar que estàs publicant uns llibres perquè creus que hi han de ser en la teva cultura. Ara bé, si no són llegits, prediques en el desert. O tens la sensació de predicar en el desert. I això és una cosa que jo diria que els que fem la literatura testimonial de manera persistent anem divagant entre moments de gran eufòria, perquè hem conegut lectors com vosaltres i tens la sensació que en són molts més dels que tu et podries pensar, i les situacions en què t'adones que tot el teu voltant està fet perquè aquells llibres caiguin en la indiferència. Que no en l'oblit,
Perquè molt sovint parlem d'oblit i l'oblit i s'ha de lluitar contra l'oblit i el deure de memòria i el deure i el deure. Sí, però hi ha una altra cosa que se'n diu l'indiferència. I el pitjor és que és lícita. I no ho hem d'oblidar, això tampoc. Si parlem d'ètica, hem d'acceptar que l'oblit i la indiferència són lícits i que, de fet, nosaltres que ens passem potser la vida llegint llibres sobre la Shoah, no n'hem llegit ni un sobre la Shoah viscuda pels gitanos, que tanmateix són la gent amb qui convivim en el nostre país, per exemple. Per tant, s'ha de ser molt caut amb això. I en el cas dels dos infants i la guerra, jo t'he de dir que no el vam reeditar immediatament perquè veníem de publicar cada any un parell de testimonis. Ferran de Pol, Amat Piniella, Grau Viader, Ferran Planes, vull dir, hi ha una col·lecció en el nostre catàleg que es diu La cara fosca de les lletres, que la seva vocació primera és recuperar aquesta mena de textos. Vam acabar tan exhausts d'anar a buscar els lectors un per un que vam pensar, esperem-nos una mica i ja ens hi tornarem a posar. I ens hi hem tornat a posar. I encara no l'hem publicat, però ja arribarà. I tens tota la raó. Això també s'ha de recuperar. És important. També t'he de dir que crec que és un moment bastant dolent per matisar els bàndols. Estem de nou en una època de bàndols. Per tant, potser és el bon moment per publicar Dos infants i la guerra. Correcte. Per això és impressionant la impressió que produeix llegir aquell llibre i pensar que es va ser publicat l'any 74 i que és un text preciós, realment preciós. És un text preciós, molt particular, i et dic, és que el tenim maquetat. Per tant, és fer l'últim pas, saps? Doncs espero que surti immediatament ja. Ho farem, de debò. No serà aquest any, però de debò que l'any que ve l'incloc a la programació. Són testimonis, dic. Tenim una altra pregunta, diu, tenen les editorials alguna informació sobre quin és el lector tipus de la literatura testimonial, per exemple, de la Segona Guerra Mundial o de l'Holocaust? És a dir, que si es pot parlar de, suposo que quan feu un llibre ja pensant això, amb un perfil en concret. Qui vol respondre? Maria, que tenim aquí la pantalla. O potser l'Esteban, que no ha parlat ara fa una estona. Sí. I que des del 81 que treballen. Vaya, és difícil. Desde lo que conozco, hablar de un tipo de lector. De entrada, es un lector, lo más obvio, que por curiosidad, de entrada, o por interés. Antes hablabais, por ejemplo, María, de relaciones familiares, etcétera, o que le ha tocado de alguna forma padecer alguna de estas situaciones. Pero ahí viene muy condicionado por lo que apuntabas de la educación. ¿Cuándo se ha empezado en España, por ejemplo, a introducir estas cuestiones en los programas educativos? Creo que aquí hay profesores que pueden hablar mejor que yo de esto, ¿no? O sea, la asignatura de educación para la ciudadanía, por ejemplo, con los avatares que ha tenido y tiene todavía, ¿no? Pues claro, lo que está ocurriendo en las editoriales es somos altavoces de lo que pasa en la sociedad. Y se refleja el interés que estas cuestiones tienen, pero claro, el interés no surge de la noche a la mañana. Es un proceso, y peligrosamente con la desaparición de los testigos nos quedamos sin una de las armas fundamentales a las que recurrir, porque ahora uno dice, ¿qué vamos a hacer sin ellos, no? Pero bueno, ahí está la cuestión, está ya planteada. Bueno, ha habido políticas oficiales más o menos atrevidas para planes de educación a nivel internacional. Pues desde hace unas décadas hubo también un aviso, estoy pensando en la declaración de Estocolmo en el 2000, frente a lo que la ola de antisemitismo que se estaba constatando en Europa, en Occidente, fundamentalmente, y reclamaban la enseñanza, entre otras cosas, de estos temas en los programas educativos. Y España tardó, después de
esta declaración unos años en incorporarse a los países que adoptaron las políticas educativas, vamos, o algunas, en esta dirección. Pero luego hubo cambios políticos, se lo cargaron, en fin, y ahora parece que vuelve otra vez. Eso es un aspecto, tampoco yo creo que sea el definitivo, pero bueno, está, como decíais, lo que puede configurar un lector, la labor de las editoriales, yo creo que sí, desde la experiencia editorial, estas cuestiones no ha sido negocio, salvo algún libro. Estoy pensando en el caso nuestro, que han tenido más, entre comillas, éxitos, libros de testimonios de víctimas de Auschwitz que no del exilio español. Sí, totalmente. Totalmente. En el libro de Eti Hillesun, su diario y las cartas. ¿Será por el género, entre comillas, por la escritura, por el personaje? Puede ser. Pero es relevante que respecto a lo que es el exilio español, y hay cosas extraordinarias. Estoy pensando, por ejemplo, en lo que escribió Max Aus sobre los campos. Anteriormente hubo un exiliado de los llamados del exilio interior, un tal Jorge Campos, un seudónimo, que escribió Cuentos de Alicante y Albatera, sobre los campos de Alicante y Albatera, donde fueron recluidos después de la caída de Valencia todos los que andaban por allá. Y seguro que ha tenido más éxito libros sobre los campos nazis. No es por compararlo, pero quiero decir que a veces la literatura nuestra, digamos, creada aquí en la península, pues no llama tanto la atención. También hay todo un armamento publicitario, logístico, institucional, etcétera, que acompaña todo esto, ¿no? Pero realmente en la cuestión educativa yo creo que es uno de los pilares fundamentales. Y al menos por la experiencia que he podido constatar personal como profesor en su momento y luego por lo que he visto en otros, a veces hay mucha prisa por llegar al tema, ¿no? A la barbarie. Y es importantísimo, y todo lo que es la historia, las ciencias sociales, digamos, todo aquello que te acompaña para llegar la literatura. En cambio, lo que se queda más carente es el viaje de vuelta. O sea, una vez que llegas, está muy bien, te enteras, conoces, sabes lo que pasa, y la cuestión es, ¿y ahora qué? Bueno, ahí en esto pues tiene mucho que ver lo que hemos estado comentando respecto a la relación de cultura, memoria en el tiempo vigente, digamos, ¿no? Entonces, un tipus de lector, yo diría que, no sé, no lo encuentro, es una variedad. Lo que sí te puedo decir es que es minoritario. O sea, esta literatura no solo es minoritaria en el lector, es que culturalmente en nuestra sociedad no está presente, salvo personas, editores, autores, evidentemente, y bienvenido sea, ¿no? Pero todavía no forma parte de esa sensibilidad cultural en la que esté eso presente, no digamos en la cultura política, que es otro factor que podría contribuir si estuviera presente para que la difusión de este tipo de escritura y literatura fuera más ágil, ¿no? Estuviera potenciada, digamos, ¿no? Aquí em sembla que toques un tema clau. No sé si es pot intervenir ara. Sí, perquè justament tocat, no? Crec que és un tema clau el que has abordat ara, que és que és una pregunta molt difícil de respondre, la del lector tipus. Jo diria que
a més de dir que es pot dir que la immensa majoria dels lectors a casa nostra tenen grans reticències a llegir literatura testimonial de l'experiència de la repressió feixista, en resum, jo crec que és una cosa que costa, també s'ha de dir que, per tant, els que sí que ho fan, els que sí que llegeixen sobre els camps alemanys, sobre els camps franquistes, sobre la guerra, sobre la repressió, etcètera, etcètera, són gent que té una lleialtat particular. Una lleialtat que és molt difícil de fer-ne una categoria, però vull dir que sol haver-hi un motiu personal poderós, un motiu personal que després es converteix en un motiu ètic i polític, eh? Però vull dir que a la base hi ha un motiu personal. I el que anava a dir, i que em sembla important de subratllar, és que, efectivament, quan parlem de l'experiència nostra transformada en testimoni escrit i en l'extrema dificultat de convèncer el públic que val la pena de llegir-la, perquè aquí sí que és dificilíssim, has de batallar. Això vol dir què? Vol dir que quan no hi ha de dalt una afirmació de l'importància de llegir-los, quan resulta que totes aquestes experiències són considerades per les grans institucions que són els governs, els parlaments i les escoles residuals, vull dir, no importants, no indispensables, és molt difícil que per si sol l'esforç editorial convenci el públic, perquè el públic està sotmès en això com en tot als grans corrents d'influència, els corrents dominants, vull dir, tots plegats som gregaris, és així, i per tant, quan vius en un país en què no s'ha assumit mai com a necessària i important la coneixença directa dels fets traumàtics del segle XX, que és la nostra situació, aleshores treballes sol i has d'anar sumant complicitats que són ben bé una per una que fas la suma, però una per una. Val la pena, per descomptat. També t'he de dir que és un treball que tens la sensació que mai no creix aquest públic, saps? Que no pot créixer pel teu sol esforç, per més que persisteixis a fer un catàleg. I és una cosa que realment, quan tu portes a les taules d'una llibreria un llibre que surt dels camps franquistes o dels camps francesos o alemanys, però viscuts pels nostres republicans, la sensació que tens és que aquell llibre encara té els polls del camp de deportació i que el públic no en vol sentir parlar. Encara taquen, encara contaminen. És que pensa que l'experiència de la deportació a casa nostra és sinònim de contaminació per les famílies que la van patir, perquè políticament t'anul·lava. I jo crec que som hereus encara d'això, sense saber-ho. És com si haguéssim conservat la prevenció davant d'aquestes experiències. No en parlem perquè si no, no sabem què ens passarà a nosaltres. En Ramon té demanada la paraula. Endavant, Ramon. Ara. No, és que em pensava... Ara estava intentant escriure un xat perquè em semblava que no m'havia sortit de cap manera. Com del xat tampoc me n'he sortit. En fi, és un tema. A veure, només volia fer un petit comentari al que ha dit l'Esteban. Jo, en definitiva, també ja d'aquells anys, aquell inici dels anys 80, també ja era l'editorial Anthropos. I voldria simplement un petit detall, que em sembla que l'Esteban no l'ha dit, em sembla, però almenys no l'he sentit, que és que també dintre de la col·lecció Memòria Rota hi va haver-hi bastant des del principi una part que era estudi sobre l'exili. I hi havia un grup bastant interessant de persones de l'Autònoma, de la Universitat Autònoma, i també algunes persones de Madrid, que treballaven ja en aquells anys tots els temes de l'exili. I nosaltres, em sembla que l'Esteban no podria dir-ho més que jo, realment em sembla que hi va haver una verdadera col·laboració amb ells, per aquest aspecte dels estudis sobre l'exili. Res més. Que tenim és un comentari, però em sembla que s'ha quedat una mica enrere, que... Diu, però Maria, aquesta és la feina d'educar i la literatura que vosaltres editeu també és necessària, encara que cada curs prediquis en el desert.
suposo que és un comentari doncs de quan es parlava d'aquesta tasca, no? Que comentaves que moltes vegades sembla que cau en un sac buit, no? I jo el que us volia preguntar és, quan parleu de que aquesta memòria culturalment no està present col·lectivament a nivell social, és un fenomen d'aquí o passa a tota Europa? O hi ha països que no, que potser han fet un treball més doncs, d'assimilar aquesta memòria, de tenir-la més present? Què en penseu? Jo puc parlar de l'experiència francesa, que és la que conec, per contrast, perquè no podria parlar de l'italiana ni de cap altra avui. Vull dir, estem parlant d'avui. A França hi ha, diguem, una persistència molt més gran a transmetre això a l'escola. S'hi juguen una cosa important. França és un país que va ser, de fet, col·laboracionista i que va acabar formant part dels aliats. Per tant, per ell és primordial de recordar això. Perquè és dels casos en què veritablement a quin bàndol va acabar França és una cosa que hauria pogut ser molt, molt, molt discutida. I per tant, no és que només hi hagi més ètica, sinó que s'hi juguen l'honor. I l'honor és una qüestió molt important, però molt important. Estic segura que el que explica el silenci persistent, govern rere govern, sigui quina sigui la formació política, parlo de temps, diguem, contemporanis a Espanya, és el deshonor. És a dir, l'Estat és incapaç d'assumir el deshonor constitutiu, seu. I això és una cosa que diria que segurament si tu mires la transmissió de la memòria en els diversos països implicats en t'anava a dir, no en la guerra, en les neteges ètniques, en la delació, en l'obediència als règims, no l'obediència, perquè l'obediència quan t'ha arribat el terror a casa no és censurable, sinó el provocar que el règim de terror s'instal·li a casa teva. Hi ha una qüestió molt de fons, que és el deshonor d'aquests països, i Europa, malgrat tot, s'ha construït sobre les brases d'aquest deshonor. I això és una cosa que em sembla que explica moltes coses. Per tant, l'experiència a França és que hi ha molta més tenacitat a transmetre. Sí, por apuntar algo de la experiencia francesa, ahora ya con un poco de perspectiva, es ¿cuándo empezó esto en Francia a atender estas cuestiones? Hubo una época en que la figura central era el resistente o la resistencia, no el deportado que regresaba, porque ese no representaba nada. Más bien representaba pues, la derrota, ¿no? Y con ese personaje no se podía construir un país nuevo. Había que construirlo con el resistente, como pasó en Israel. Hasta que llega unos acontecimientos, etcétera. Hay la guerra también de Argelia, etcétera. Y todavía recientemente, hasta hace poco, no han reconocido, digamos, todo lo que ha sido el colaboracionismo del Estado con los nazis. Pero ciertamente la labor intensiva, educativa, vamos a decir, de memoria, de políticas de memoria en todos los ámbitos, sea museos, conmemoraciones, ediciones, instituciones, memoriales, pues vaya, es importante. Respecto a la de España, bueno, imagino que todos tenemos experiencia, ¿no? Y no hay. Yo solamente quería leer un breve texto de un exiliado filósofo, Adolfo Sánchez Vázquez, que en el 2003, dice que la política determinó a sí mismo que junto a los grandes beneficios históricos alcanzados,
se diera una serie de costes y sacrificios, entre ellos el olvido del exilio, así como el de la guerra civil que lo engendró. De este modo, la transición política puso un doble y contradictorio fin al exilio. Por un lado, al cancelarlo real e históricamente, lo que no podía ser más justo y deseable. Pero por otro, al arrancarlo con el silencio de la memoria, lo que no podía ser más injusto e indeseable. Estamos hablando en el año 2003. Es decir, que aquí llevamos una pesada carga de olvido, se puede llamar como se quiera, desinterés en la administración central y en las administraciones autonómicas. De esto, en fin, no es el momento, pero se podían decir bastantes cosas. En algún lado, en algún momento, ha habido iniciativas interesantísimas en la transición, muy minoritarias, de parte de instituciones públicas, en torno, en este caso, al exilio, pero no era lo habitual. Hasta muy recientemente, pienso en los años ya final del siglo XX y década primera del XXI, donde se crean instituciones, por ejemplo, el Memorial Democratic, pero aún con todo no reciben la atención, el apoyo y, digamos, el impulso que esto representa, porque no es una cosa suelta, aislada, sino que tal como se concibió, es algo que se quería constitutivo de una sociedad, o que formara parte de una sociedad, de una cultura. Si uno mira esta cultura, esta sociedad que tenemos, pues realmente poco ha incidido. Y yo creo que aquí hay un hecho que se junta con Europa, y es las transiciones, tanto la transición después de la Guerra Mundial, la segunda, a las democracias, es decir, a la instauración de las democracias en Europa, y que va a ser un elemento vivo para la creación de la Comunidad Europea, pero esa transición fue a costa de la memoria de la barbarie. Y en España, la transición democrática fue a costa del silencio, de la guerra civil, del exilio, etcétera, etcétera, todo lo que ha comportado. Es decir, tenemos una sociedad sin memoria y una cultura sin memoria, sin esta memoria. Tiene la otra, y bien cuidada, pero de esta no. Y no hablo desde el punto de vista solo histórico, que se han hecho, por ejemplo, pienso en los departamentos de historia que han dado un vuelco a la historia, etcétera, sino de lo que pueda representar esto en la sociedad actual, ¿no? Y suerte que todavía hay, pues, personas, instituciones, editores, ¿por qué no? Y autores que todavía, bueno, ven que eso es imprescindible. Ahí en eso traduciría la cuestión ética que antes planteaba Emilia. Bueno, moltes gràcies, Esteban. Se'ns acaba el temps, són gairebé les 8. No sé si voleu, David, Jordi, Maria, fer una intervenció curta a mode de conclusió. Sí, jo, perdó, una cosa molt breu. David, tu mateix. Sí, molt breu, eh? A més de ser editor, jo soc professor d'institut i a més soc editor. Llavors, la qüestió és que el que ara estàveu parlant, hi ha la paradoxa que quan aquests temes surten a l'aula amb adolescents, la set que tenen de coneixement és espectacular. És a dir, en general, quan surten aquests temes, ja sigui la Guerra Civil com la Segona Guerra Mundial, però també la Primera, fins i tot, ostres, veus que els hi brillen els ulls, és a dir, que hi ha ganes de saber, és a dir, les ganes hi són. I els joves, en aquest sentit, no diré tots, però vull dir que hi ha un públic, si es tractés bé, si les coses es fessin bé,
no entraré aquí, eh? Però vull dir que no és... No és una indiferència absoluta, és a dir, i sobretot ho veig amb els joves, clar, és amb la gent que jo hi treballo, no? Hi ha ganes de saber, justament perquè hi ha hagut aquest silenci que deia l'Esteban, no? Segurament els seus pares, els seus avis, doncs, aquests temes no, no els han tractat o poc, o bé, hi ha hagut el que cada família és un món. Però vull dir que, com a nota final una mica optimista, si pot ser, m'agradaria que, bueno, vosaltres ho sabeu, si sou docents també, si no, potser també. Ostres, és... No ho sé, jo ho trobo espectacular, moltes vegades la reacció que tenen alguns alumnes i les ganes de fer treballs, algú ho comentava abans també, d'investigar, de fer coses, i això contrasta d'una manera gairebé vergonyosa amb el poc interès que hi ha doncs, per part de les institucions per facilitar l'accés a informació a aquesta gent que té tantes ganes de saber coses, no? Que som, com són els joves. Mm-hmm. Jordi? Només, sí, però per mi només bueno, agrair-vos haver-me convidat a participar i simplement dir que persistirem publicant dintre, en la mesura de les nostres possibilitats doncs, aquesta mena de textos, aquesta mena de literatura que val molt la pena. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots. La Maria ha hagut de marxar perquè tenia compromisos. S'han parlat de moltíssimes coses, jo crec que han sortit sobre la taula doncs, molts temes que podríem estar parlant molta més estona. Se'ns acaba el temps per això. Moltes gràcies per participar, David, Esteban, Jordi, ens veiem aviat i moltes gràcies a tots.